Mira, la meva mare, gràcies a Déu, ens va ensenyar de resar el Pare Nostre en català, a casa. Vull dir que aquest aspecte que vosaltres tracteu ara del catalanisme i de la independència del país, escolta, jo això ho porto sense fer-ne gaires, ho porto arrelat en el cor, perquè la meva infància va transcórrer durant la dictadura d'en Primo de Rivera, que no podíem parlar català. A l'escola tot era en castellà, ni parlar-ne del català. I allò era una vergonya, home. Allò et senties, deies, vamos, a casa meva no vam deixar mai de parlar català. La meva mare estava subscrita en Patufet, que era el setmanari clàssic d'aquella època. O sigui que ja ens criava dins aquest esperit